Molt bé, passem a la penúltima xerrada d'aquesta sessió. El punt el tens aquí. Porta per títol l'estudi teòric del rotor de Mestranol i serà a càrrec d'Abel Carreras Conill, quan vulguis. Hola, bon dia. Jo vinc de Química, al Departament de Química Física, i us explicaré una mica el que he estat fent a la meva tesi, que estic a punt d'acabar, que bàsicament es tracta de desenvolupar programari informàtic per tal de simular sistemes complexos, com pot ser en aquest cas el rotor de Mestranol, que és el que no us explicaré avui. El rotor de Mestranol és un sòlid molecular, que està composat d'aquestes molècules, en què tenen una part que és el mestranol, que està unit, dues unitats de mestranol, mitjançant una unitat fenilè, i aquesta unitat fenilè té una certa capacitat de moure's, i quan s'empaqueta es munten cada una de les molècules unes sobre les altres formant una espècie d'hèlix, i les unitats fenilè en vermell encara conserven una capacitat de mobilitat. Aquests tubs o aquestes hèlix s'empaqueten un al costat de l'altre per fer l'extensió del sòlid. La informació que tenim experimentalment del grup de recerca que va sintetitzar aquest sòlid, que és el grup d'en García Garibay, és que per difracció de raigs X s'ha vist que hi ha dues posicions preferents per la unitat aquesta de fenilè, que són de 45 i de 135 graus, i pel que fa als estudis que s'han fet sobre ressonància magnètica nuclear, han vist que hi ha dues freqüències d'interconversió entre aquestes dues posicions, que són molt diferents. Així doncs, nosaltres vam col·laborar amb aquest grup per tal de fer un estudi teòric, una simulació, per tal de veure quin és el mecanisme en què s'interconverteixen aquestes dues posicions del fenilè. Per una banda, mitjançant simulació de Monte Carlo, per tal de descriure la informació cristal·logràfica que havíem vist amb raigs X, i per tal de descriure la ressonància magnètica nuclear, vam fer una dinàmica molecular. Per tal de modelitzar aquest sistema, vam agafar inicialment una proposta d'una cadena només de grups fenilens. I aquesta cadena periòdica de fenilens només té interacció cada fenilè amb els seus veïns. Per tant, el que vam fer és agafar un parell de fenilens i calcular la superfície potencial respecte a la rotació de l'eix de cada un d'aquests fenilens. Per altra banda, també vam pensar que la interacció amb la cadena de mestranol del que seria l'estatus del sistema també podia ser important i la vam modelitzar utilitzant una molècula d'età i una hematoxi i en el que seria el parell de fenilens i també desenvolupar la superfície potencial respecte a la rotació de cada un d'aquests dos fenilens. Aquest és el potencial que vam treure, aquesta és la superfície, respecte a la rotació dels dos fenilens. A la dreta veiem amb interacció amb la cadena, amb el que seria el mestranol, i a l'esquerra sense aquesta interacció. Amb els dos, bàsicament, s'observa que la zona central, que correspon a la zona 90-90 graus, seria quan els dos fenilens estan totalment paral·lels entre ells i, a més, paral·lels a la que seria l'eix de la cadena, de l'hèlix. Per tant, tenim una energia molt alta. Els mínims, veiem que en el cas sense interacció estan a 0,90, que són quan els dos fenilens es troben perpendiculars, i quan hi afegim la interacció veiem que la posició de 0 graus i de 180 queden desafavorides per aquesta interacció amb el mestranol i els mínims se'ns desplacen cap a la posició de 45 i 135. Aquí veiem els resultats de la simulació de Monte Carlo. El que s'analitza és la distribució de la posició d'aquests angles. Veiem que en el cas que no hi ha interacció, observem dos pics, un que està situat aproximadament entre 70-80 i l'altre entre 100-110, i a més veiem un pic a 0 graus. En canvi, quan incorporem la interacció, veiem que es converteixen en dos pics en què ja no apareix el pic de 0 graus. Aquest pic de 0 graus no s'observava, perquè només observàvem dues posicions experimentalment, per vam deduir que la interacció amb el mestranol era important i vam prendre que aquesta era la superfície que s'adaptava millor a l'experiment. Per tant, amb aquesta superfície, el que vam dir és, ara fem la dinàmica molecular, que el que volem veure és l'intercanvi que hi ha entre la posició 45 i la 135. I vam veure, com es veu aquí, en aquest diagrama de la freqüència d'intercanvi respecte a diferents temperatures, com l'intercanvi que es produeix de 1 a 2
passant per la zona 90 és molt més ràpid que l'intercanvi que es produeix passant per la zona 180 o de 0. I moltes gràcies per la vostra atenció.